interessants totes quatre. Si per no perdre temps comencem amb el primer ponent, la Júlia Bonet, farmacèutica del Centre Sanitari del Solsonès i secretària del grup tècnic del medicament de Bages Berguedà Solsonès, que ens parlarà una mica de la importància, que jo crec molt important, de mantenir la continuïtat assistencial en el tractament d'aquests pacients entre l'atenció primària i l'hospitalària. I crec que ens presentaràs una mica aquest consens territorial que s'ha fet amb professionals del Bages, Berguedà i Solsonès. Quan vulguis. Molt bé, bon dia a tots. Agrair primer de tot a la Cloti per invitar-nos a participar d'aquesta jornada i així també ser en aquests moments per poder-la acomiadar. Jo us parlaré de com mantenir la continuïtat assistencial dins del consens territorial que es va elaborar del Bages Berguedà Solsonès. Aquest consens, com ja s'ha comentat anteriorment, que era sobre el colesterol i el risc coronari, es va elaborar l'any passat i el vam tancar a finals de setembre, més o menys. El vam elaborar un equip multidisciplinar de tot el territori, que el vam elaborar i a part ens van col·laborar especialistes i revisors. La coordinadora va ser la Cloti i la Carol Rovira, que és la companya farmacèutica de l'ICS. El pacient de molt alt risc vascular. Primer de tot, fer una mica de recordatori de la definició, que es considera pacient de molt alt risc cardiovascular quan aquest ha patit un síndrome coronari aguda, un accident vascular cerebral isquèmic, no hemorràgic i no cardioembòlic, o una malaltia arterial perifèrica aguda. En el pacient de molt alt risc cardiovascular, l'objectiu serà sempre una disminució del 70 de colesterol LDL o una reducció del 50%. Aquest serà l'objectiu terapèutic en aquest pacient. Aquest pacient, al ser un pacient que ha patit un accident vascular, es trobarà sempre ingressat i començarem el seu seguiment des de l'ingrés. Després de patir aquesta isquèmia aguda, a partir del primer o quart dia d'ingrés ja es recomana ja introduir tractament oral, si el pacient ja ho tolera. I començarem amb una atorvastatina de molt alta intensitat, com seria la de 80 o 40. En el cas que hi hagués interaccions o intoleràncies, passaríem una rosuvastatina de 20 o 10 mil·lígrams. I en cas que el pacient tingui un alt risc d'efectes secundaris amb estatines d'alta intensitat, com seria el cas de pacients ancians, amb pacients amb disfunció hepàtica, amb pacients amb insuficiència renal greu, caldria considerar l'ús d'estatines d'intensitat moderada, com seria la simvastatina de 20 i de 40. O la atorvastatina de 10 o de 20. Llavors, també podria ser que en cas d'interaccions que contraindiquin l'ús d'aquestes estatines, s'hauria de pautar una pravastatina de 40 en el cas que hi hagués interaccions amb la simvastatina, una rosuvastatina de 5 o de 10 mil·lígrams en el cas de fracàs terapèutic amb la atorvastatina, o en últim lloc una pitavastatina de 2 o 4 mil·lígrams. Amb aquests fàrmacs, en el primer cas, amb la simvastatina, la atorvastatina, la rosuvastatina, aconseguirem una disminució del 50%. En el cas de les que es pauten, com la pravastatina o la rosuvastatina, la disminució serà més baixa, d'entre el 38% o el 40%. Aquest pacient, un cop està estabilitzat, passarà a donar-se d'alta i amb l'alta
caldrà sol·licitar una analítica al mes o als dos mesos. Aquesta analítica ha de ser una analítica general amb el perfil lipídic, els enzims musculars i la funció hepàtica. Caldrà sol·licitar amb l'alta una visita amb l'equip d'atenció primària, on passarà a tenir, on ells hauran de passar a conèixer el procés del pacient i així poder fer-ne un seguiment. Amb l'alta també caldrà incloure una pròxima visita amb l'especialista que es cregui convenient, cardiologia, neurologia o cirurgia vascular. D'aquesta manera es podrà anar fent el seguiment del pacient. A més, també es pautarà una rehabilitació cardíaca amb l'infermera especialitzada. I finalment, es farà una conciliació de la recepta electrònica, de manera que es garantirà la informació entre nivells assistencials. És molt important, com diu el seguiment aquest entre nivells assistencials, que hi hagi informes mèdics per poder haver-hi aquesta informació entre la primària i l'especialitzada. Un cop arribat a la primària, allà es farà el seguiment farmacoterapèutic. Segons diuen les darreres guies europees, haurem de mantenir els mateixos objectius de l'EDL descrits anteriorment. I així revaluar, en cas d'existir-hi canvis, la situació del pacient. Si els factors de risc estan controlats i mantenim l'LDL òptim amb un inferior a 70 o el colesterol no HDL òptim inferior a 100, mantindrem el tractament. En cas que l'LDL sigui superior a 100 o el colesterol no HDL sigui superior a 130 mg, augmentarem la dosi de la mateixa estatina o canviarem una estatina més potent. En el cas que els valors de LDL siguin més superiors a 100 mg d'hidrolitre, l'estatina es posarà una estatina a dosis màxima tolerada. En el cas de colesterol no HDL, si és superior a 130, l'estatina serà a dosi màxim tolerada. I llavors afegirem l'ezetimiba a 10 mg a dia. Si la persistència de l'HDL o el colesterol no HDL en control subòptim es troba en control subòptim, malgrat el tractament òptim, o hi ha una intolerància a les estatines, es derivarà a la unitat de lípids. I es farà i de risc cardiovascular. Gràcies. La unitat de lípids. Gràcies, Júlia. Jo crec que feliciteu-vos els que heu fet aquest consens, que penso que és molt útil. I ara la doctora Morales, que... Com que diu que va a la unitat de lípids, doncs... De la professora de la unitat de lípids, que ens explicarà què fer amb un pacient que és habitual que ens trobem, que és aquest pacient que tenim potser a la consulta vascular i cardiologia de molt alt risc vascular i que no aconseguim aquests nivells òptims de LDL. Que nosaltres aquí a l'hospital ho tenim molt fàcil, perquè realment igual truquem a la clot i clot i què fem, i això que ens explica, doncs ara ens ho explicarà a tots. Bé, com bé ha explicat la Júlia, hi ha doncs un gradatge segons els objectius que es vagin obtenint i al final arribem a que no aconseguim objectius malgrat doncs això, el tractament òptim o bé que són intolerants a estatines. Llavors, la pregunta de la ponència era, tots els dislipèmics tenen les mateixes oportunitats? Bé, jo la resposta que faig, que és, me l'he meditat molt, perquè és molt difícil de respondre, però ho he posat així, no a tots els dislipèmics es pot indicar actualment el tractament amb inhibidors de PCSK9, tot i que poder ho necessitarien, però no tots els hi podem indicar. I per què?
perquè bé, el Consell Assessor de la Medicació Hospitalària de Dispensació Ambulatòria, CAMDA, que aquí el programa la H està al revés, la H, però bueno, va regular quan donar i amb quines situacions i amb quins requisits. I quins són aquests inhibidors de PCSK9? Jo no els explicaré a fons, després el doctor Vázquez ens ho explicarà més, però són uns anticossos monoclonals, anti-PCSK9, i que redueixen molt el colesterol LDL i està regulat. Doncs, què són? Jo he posat aquí un resum. Les presentacions són amb injectables, subcutanis, i les presentacions que tenim actualment són l'alirocumab, amb dues dosis, i ara va sortir una que podem donar 300 mil·lígrams cada 30 dies, i l'evolocumab, que bueno, les dosis són aquestes. Ja, ho teniu tot penjat, o sigui que ho podreu comprovar. Bé, amb què es basa doncs, el fet de ja afegir aquests medicaments? Doncs bé, van sortir aquests medicaments que rebaixaven molt el LDL i aquí us mostro amb el que es va basar aquests consells, perquè ja havien sortit uns estudis i aquí hi ha un metanàlisi que ens diu que aproximadament al donar aquests medicaments baixen a l'LDL entre 42 i un 66%. És un metanàlisi que es va fer el 2015 i que també estaven basat en aquests estudis que es van fer d'eficàcia i també per evidenciar la reducció de risc cardiovascular, tot i que no era el seu objectiu inicial. Ho faig molt resumit, són els dos fàrmacs, els dos grans estudis que més van sortir en la mateixa revista, i més que estudis, són una recopilació de tots els estudis que s'havien fet en diferents fases d'investigació i en el qual es podia veure la reducció de LDL, doncs, que al final doncs, es aconseguia una reducció del LDL de 61% amb evolocumab i amb l'alirocumab també un 61%. Per tant, teníem dos fàrmacs molt importants que quan no arribàvem a objectius doncs els podem donar i a partir de l'LDL que donem doncs ens baixa, diguem que la reducció teòrica que trobarem és aquesta, o sigui que és molt important. Aquests pacients, ara no us explico els estudis perquè estaríem hores, doncs ja estaven tractats amb estatines, hi ha una metodologia que bé, que era quan ja, diguem, s'havia fet unes dosis màximes i s'afegia aquest. No us explico amb més deteniment perquè us dic que no hi ha temps. Llavors, quins requisits ens posa el CAMDA per als pacients que podem donar aquests medicaments? Bé, doncs són pacients amb hipercolesterolèmia familiar heterocigota, que ja heu vist que són d'alt risc, que estiguin diagnosticats amb unitats especialitzades i que estiguin introduïts al registre de CatSalut. Aquests pacients s'han d'introduir en un registre perquè és allà on permet l'aportació reduïda. Si no estan registrats allà, els hi cobren el mateix que la resta, però si estan allà registrats es beneficien de l'aportació reduïda. Ara les estatines han reduït el preu, però abans realment fer un tractament intensiu era molt important per a aquests pacients. Doncs bé, això és el registre, O sigui, que estiguin diagnosticats de certesa i que estiguin introduïts al registre. Llavors, quins altres? Doncs pacients amb hipercolesterolèmia no familiar o dislipèmia mixta, però que estiguin ja en prevenció secundària. És a dir, que ja hagin fet un esdeveniment isquèmic i que també estiguin valorats per les unitats especialitzades. També que estigui aprovat amb una comissió específica. Hi ha una comissió específica per valorar si donem o no, es presenta i allà es debat. Aquí en aquest cas és la comissió de farmàcia i bé, és allà on es presenta el pacient i on es pot dir no complir requisits o bé, en un principi és on es debat i s'ha d'aprovar allà per poder donar. Llavors també aquest pacient ha d'estar en tractament optimitzat. Per això hem
Hem insistit tant en totes les ponències anteriors. Hem d'optimitzar tractament, un tractament que està a mitges i que no abans de poder donar o poder-li oferir aquest tractament, hem de realment optimitzar el tractament i donar la màxima dosi tolerada de lo que sigui. Però bé, s'ha de fer. Llavors, s'han de disposar de dues determinacions consecutives de LDL que estiguin per sobre del rang que veureu després, amb tractament òptim. Ha d'haver-hi una correcta adherència. Això es comprova a la història clínica compartida, perquè això ens ho exigeixen com a requisit, que es retiri la medicació, és a dir, que es prengui realment la medicació que li estem indicant, perquè si no, ho necessitem comprovar. I llavors, què més? També podrien entrar els intolerants a estatines que tinguin diagnòstic d'hipercolesterolèmia familiar heterocigota o també que tinguin presència de malaltia ateroscleròtica, és a dir, que sigui un cardiopata isquèmic o vascular cerebral o malaltia arterial perifèrica. I ho poso en vermell, no es pot indicar en prevenció primària en la resta de dislipèmies, per molt severes que siguin intolerants a estatines. Una dislipèmia mixta severa, si no li demostrem que té alguna malaltia subclínica, el busquem, perquè ja tenim pacients d'aquests que no podem diagnosticar d'hipercolesterolèmia familiar heterocigota, que tenen LDL superior a 200, que no compleixen aquests criteris i que a mi personalment m'angoixen i que sempre ho comento a comissió de farmàcia. Us ho he de comentar perquè jo crec que els hi hem de donar. En aquest moment, en aquests criteris no es pot, no estan indicats, però al principi, abans de que es regulés per la comissió de CatSalut, sí que a nivell nacional es podia donar. Jo tinc algun pacient que vaig poder introduir al principi i que no me l'han fet treure sortosament perquè estaria indicat un pacient amb dislipèmia greu que no controles o són intolerants, doncs també estaria indicat, però estem aquí. I això, que presentin concentracions de LDL per sobre dels límits especificats a la següent taula. I ho hem de demostrar amb dues analítiques. Només dius-a que ara això s'està revisant i probablement sortiran uns criteris molt aviat i que sospito que són més restrictius, però sospito només per lo que sé. No ho sé amb certesa, però vaja, tinc aquesta informació. Bé, llavors, tenim pacient amb dues analítiques, amb tractament màxim, doncs bé, quins són els que donem i quins objectius? El hipercolesterolèmia familiar heterocigot amb prevenció primària, llavors tenim diferents rangs. Aquí veieu que hi ha uns factors també de risc moduladors que són els que ens ajuden aquí a anar sumant. Això ara nosaltres ens ho hem de mirar cada vegada a la taula, no ens ho sabem de memòria, però ara us ho anem anomenant. Doncs mireu, si l'hipercolesterolèmic familiar heterocigot en prevenció primària té un factor de risc d'aquells, doncs si està per sobre de l'LDL per sobre de 160, llavors ja li podem oferir aquest tractament. Quan té dos factors de risc, si manté l'LDL per sobre de 130, també. Quan és un hipercolesterolèmic familiar amb diabetis tipus 1 o 2, la LDL ha d'estar per sobre de 30, amb el tractament òptim, també li podem oferir. El que té ja aterosclerosi subclínica, també, encara que no tingui malaltia activa. Doncs un LDL de 130. Que tinguin altres coses, doncs quan té més coses, diabetis 1, tipus 2, llavors sí que ja passem, que si és per sobre de 100 ja també li podem oferir. Bé, això penseu que necessitem un control molt estricte, però estem fent una feina àrdua. Bé, tenim els següents, doncs la hipercolesterolèmia familiar heterocigota en prevenció secundària, cap problema, si està per sobre de 100 ja li podem oferir. I les altres dislipèmies, com us he dit, si tenen malaltia establerta, si tenen ja malaltia establerta, si estan per sobre de 100, ja li podem oferir. Per tant, hem de valorar-ho, hem d'optimitzar tractament i llavors indicar-los aquest tema. Llavors es fa un seguiment estricte, que es fa una valoració de la resposta al tractament i fem una determinació d'analítica a les 4-8 setmanes.
se'ns ha multiplicat la feina, però bé, l'assumim, eh? I llavors es fa una altra vegada al cap de, també, al cap de 3 mesos de l'inici, és a dir, en 3 mesos fem 2 analítiques i després ja una vegada ja hem vist la resposta i que està optimitzat cada 6 mesos. Llavors hi ha uns criteris d'aturada del tractament. Pot haver-hi manca de resposta, es dona el cas, quan hi ha una disminució d'almenys del 30% de l'LDL a partir del qual li hem donat. Si no baixem més que això, els intolerants moltes vegades ens costa molt, perquè a més partim d'LDLs també molt altes, però bueno, s'ha de mirar perquè segons això CatSalut ens obliga a retirar-ho. Que sigui toxicitat i intolerància, això ja no cal esmentar-ho. I llavors, quan s'obtenen valors de LDL per sota de 20, amb 2 determinacions consecutives quan ja estiguin amb tractament, que ja hem intentat optimitzar-ho també, perquè el que es recomana és que si porten ecetimiba, una vegada donguem aquest l'inhibidor, retirem l'ecetimiba. Això es recomana, nosaltres tenim algun pacient que no ho hem pogut retirar, que, perquè no arribava als objectius desitjables, però bé, si estan per sota de 20 2 vegades ens obliguen també a retirar-ho perquè bueno, no, la seguretat no la tenim en aquest moment de que sigui segur. I segons això, per afegir una cosa i redundar lo dels valors inferiors a 20, l'única guia en aquest moment que ens parla de quin nivell mínim és recomanable és la guia aquesta de la AHA i ACC i moltes altres societats científiques que recomana valors no inferiors a 25 mil·lígrams per decilitre, tot i que no s'ha vist cap efecte advers amb els estudis. I bé, això és un criteri de derivació a la unitat i ja està. Acabem amb els punts clau. Els que podem donar aquests medicaments són la hipercolesterolèmia familiar heterocigota, que compleix tots els requisits, tant en prevenció primària com secundària. En prevenció secundària en tots els casos, independentment de la dislipèmia, que també compleix requisits, que siguin aprovats per la Comissió de Farmàcia Hospitalària, i ja està. Moltes gràcies. I ara el doctor Gabriel Vázquez, cap de servei de cardiologia d'aquí al Talla, que ens explicarà les noves evidències d'aquests, no hi ha massa estudis perquè són fàrmacs molt, molt nous, aquests inhibidors de la PCSK9, però els diferents estudis, l'Odissea i el Fourier, què ens aporten, què ens diuen? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a la doctora Cloti Morales per la invitació a estar aquí amb vosaltres. És un honor estar aquí i em toca revisar els nous fàrmacs, els nous, no tan nous fàrmacs, perquè com has dit, ja des del 2014-2015 es coneixen els seus efectes, però sí que intentaré fer una revisió ràpida perquè n'hi ha molts. I em permeteu que, malgrat que tots probablement ja coneixereu què és el PCSK9, doncs una introducció breu sobre la PCSK9, que és això, que és aquesta parrafada tan difícil de pronunciar, proprotein convertase subtilisin quexin tipus 9. Si alguna cosa he d'agrair, almenys jo personalment, a aquests inhibidors d'aquests fàrmacs nous, és que realment hem après molt del metabolisme lipídic amb l'arribada d'aquesta proteïna, perquè aquesta proteïna té dues característiques interessants. La primera és que només fa 15 anys que se sap, és a dir, es va descobrir el 2003, 15 anys, i en 15 anys hi ha hagut un desenvolupament científic brutal, com veureu. Per què? Perquè abans, doncs, en el metabolisme lipídic que estàvem acostumats a explicar-ho a molts grans trets, doncs que les LDL, les proteïnes LDL són les que transportaven el colesterol als teixits, no? De forma molt breu, dèiem això, no? I l'HDL eren les proteïnes que transportaven el colesterol cap al fetge i s'acabava metabolitzant. Realment això no és així, i les partícules de LDL són les partícules finals del metabolisme del colesterol, perquè 3 de cada 4 partícules de LDL colesterol no se'n van als teixits, sinó que s'acaben degradant en l'hepatòcit. Com es degraden? Doncs fixant-se en el seu receptor,
com teniu aquí, el punter, no sé si... I aquest és el metabolisme habitual en el que les partícules de LDL es fixen al receptor, per endocitosis acaben entrant al citoplasma de l'hepatocit i es degrada la partícula de LDL colesterol i el receptor torna a ser alliberat a la superfície. Això ho fa aproximadament entre 100 i 150 vegades, de forma que l'expressió dels receptors de LDL colesterol segueixen molt més enllà d'aquest metabolisme de l'LDL. Què passa quan tenim la proteïna PCCK9? Que la tenim tots. Doncs com dic, abans del 2003 no sabíem això. I l'acció de la proteïna, en el fons, està regulant l'expressió dels receptors de LDL a la superfície, a la membrana de l'hepatocit. De forma que quan tenim una partícula de PCCK9, el que fa és s'uneix amb la partícula de LDL colesterol, forma aquest, ja no binomi, sinó trinomi, entra per endocitosis, com dèiem abans, i acaba degradant tot el complex, de forma que no es tornen a expressar receptors de LDL colesterol. Així ja queda molt clar que a més PCCK9, menys receptors i més colesterol. L'evolució científica va ser molta i es van posar a treballar molt intensament per aconseguir anticossos monoclonals fins a aconseguir la generació última, que són anticossos monoclonals totalment humans i per tant amb una reacció antigènica molt baixa per bloquejar aquesta proteïna. I el que fa els inhibidors del PCCK9, i a partir d'aquí ja només diré això, el que fan és bloquejar la proteïna per evitar que es formi aquest trinomi i, per tant, que no es degradin i tornin a expressar-se els receptors de LDL i colesterol a la superfície. Així, de forma molt simple, a més PCCK9, menys receptors, i a menys receptors, més colesterol. Si bloquegem la proteïna, augmentem els receptors i disminuïm sempre els nivells de LDL colesterol. Aquesta és la funció que per mi segueix apassionant-me. Per què m'apassiona aquesta proteïna? Doncs perquè quan més estudio, perquè he de fer alguna presentació, tot i que no és el meu tema, perquè jo no soc lipidòleg ni vull pretendre-ho ser, doncs veus que aquesta proteïna cada vegada té més funcions. Només parlarem d'aquí, del metabolisme lipídic, però la proteïna com a tal és directament proinflamatòria. I ja sabeu que sense inflamació no hi ha aterosclerosis. És a dir, l'aterosclerosi és una malaltia inflamatòria. La PCCK9 està actuant directament sobre els nivells de diferents marcadors d'inflamació, provocant més inflamació i contribuint a l'aterosclerosi i augmentant per la captació de macròfags, transformació en cèl·lules espumoses, és igual, augmentant la placa, el contingut lipídic de la placa d'ateroma directament, més enllà del que a partir d'ara parlaré. I el metabolisme de la glucosa intervé en la proteïna PCCK9. A part que la proteïna no sintetitza tan sols el fetge, també el ronyó, també l'intestí, depèn del metabolisme de la glucosa, amb la qual haurem de seguir molt presents amb aquesta proteïna i seguir-la perquè jo crec que té un futur important en el metabolisme. I ara sí, només parlaré d'inhibidors, i molt ràpidament. A l'evolució d'aquests 15 anys ha passat això. Els primers estudis l'únic que van voler és veure què passava amb les xifres de LDL colesterol, però després parlaré una miqueta de reducció de placa i els dos grans estudis, com deia la doctora Clotti Morales. Òbviament, que ja això tots ho sabem, els inhibidors de PCCK9 provoquen, ja ho ha dit ella també, una disminució brutal, important, molt important, dels nivells de LDL colesterol i de forma sostinguda, un 60% de reducció. I una altra cosa que també és molt important, per fi, sí, tenim uns fàrmacs que són aquests, que disminueixen significativament els nivells de lipoproteïna A. Abans deies, quan tenim un pacient que tinc certs dubtes de si el tracto o no el tracto, tu li mires lipoproteïna A. Jo amb malaltia coronària, amb gent jove, també ho mirava fa temps. I llavors sí, en alguns casos detectàvem que hi havia un augment molt important de la lipoproteïna A. I després vaig deixar de mirar-ho, perquè no sabia què fer amb ells. És a dir, el que l'únic que feia era angoixar el pacient, perquè mira, tens una lipoproteïna de 200,
I diu, i ara què faig? I dic, pues ara no ho sé. És a dir, que l'únic que faig és tractar-te el colesterol, la LDL colesterol, amb el qual vaig oblidar-me de la lipoproteïna A, tot i sabent que és un factor heterogènic molt important. Ara, per fi, podem tornar-ho a mirar i podem modificar-ho en cas de que les lipoproteïnes A siguin molt elevades. Com deia, els primers estudis van demostrar una eficàcia tremenda, amb una reducció del 60% amb els tres grups d'alt risc que es va provocar, que es va estudiar. Pacients d'alt risc amb estatines d'alta intensitat, hipercolesterolèmia familiar amb estatines o amb intolerants. Però bé, a mi no m'heu portat per això, per tant, això ja és conegut. Aquest estudi sí que és molt interessant, a mi m'ha agradat molt, és l'estudi GLAGOP. Aquest és un estudi en el que van fer un pas més enllà i dir, vale, d'acord, em baixes els nivells de colesterol LDL, però això em serveix per atacar la placa d'ateroma? Aquest és un estudi que fa, bueno, recent, del 2016, jo crec que és bastant recent, en el que van agafar els investigadors tots els pacients que el cardiòleg enviava a un cateterisme perquè clínicament tenia indicació. I s'incloïen aquí tots els pacients que amb el cateterisme tenien una placa coronària no obstructiva i per tant no era manipulada per angioplàsties o estent. Placa per sobre del 20% i placa per sota del 50%. Aquests pacients se'ls randomitzava més enllà de les estatines d'alta intensitat i per tant es comprovava que seguien tenint nivells de LDL per sobre de 70 i es randomitzava a evolocumab, en aquest cas, o placebo. Se'ls feia un cateterisme per analitzar, basal, per analitzar la placa coronària mitjançant aquesta... Aquí teniu una miqueta, és a dir, es feia un IBUS, una ecografia intracoronària que ens permet mesurar el gruix de la placa d'ateroma en tots els punts de l'artèria coronària. A partir d'aquí calculàvem el volum de la placa d'ateroma. S'introduïa el pacient en l'estudi, randomitzava placebo o evolocumab i es feia un altre control al final de l'estudi a 78 setmanes. El que vam veure és que baixar els nivells de LDL colesterol a xifres com les que estan fent, d'un 60%, sí és capaç de regressar la placa, reduir el percentatge de placa d'ateroma. I aquest estudi el que va demostrar és això, que hi havia en la variable principal una reducció del percentatge de placa d'ateroma d'aquell pacient o una reducció del volum total de placa d'ateroma i sobretot això passava en un percentatge més alt que en els pacients únicament tractats amb estatines i això passava sobretot, i quasi exclusivament, en els pacients que aconseguien xifres de LDL colesterol per sota de 60 o per sota de 70. Per tant, a la pregunta de som capaços de tenir regressió de placa, penso que a partir de xifres molt baixes de LDL colesterol sí hi ha hagut algun estudi com aquest que ha aconseguit demostrar regressió de placa. Però aquesta regressió de placa es tradueix en menys events cardiovasculars o no? Al final és el que volem. Escolta, se'ns moriran els pacients més o menys? Tindrem menys infarts o més? Aquest és el primer gran estudi, l'estudi Fourier. Es va publicar, com veieu, en el New England del 2017. I el que van fer és enrolar a tots els pacients que tenien una malaltia cardiovascular. Infart, malaltia arterial perifèrica o un ictus. I llavors, tots els pacients que tenien aquestes característiques i que tenien nivells de LDL per sobre de 70, se'ls posava estatines de moderada o alta intensitat i els que persistien amb xifres més altes de 70 o no HDL per sobre de 100 entraven en l'estudi doble cec, randomitzat, evolocumab o placebo. Això és un estudi que va incloure més de 27.000 pacients a nivell internacional, doble cec, randomitzat a placebo, molt ben portat, un seguiment mig de 2.2 anys, i el que vam veure és si es morien més o menys, si tenien més infarts o menys i si tenien més o menys ictus. I al final de l'estudi el que es va comprovar és que els pacients tractats amb evolocumab versus placebo tenien una reducció significativa de la variable clau, que en aquest cas l'estudi va fer amb variable clau secundària, que la variable clau secundària és la combinació de mort cardiovascular, infart o ictus. Ja veieu com les curves divergeixen i en el temps i s'observa una reducció del 20% de risc relatiu o un 2% de risc absolut dels pacients tractats amb evolocumab.
A partir del següent d'ara aniré parlant molt de l'NNT, del número necessari a tractar per aconseguir reducció d'un event combinat, que veieu que a 2 anys en aquest estudi va ser de 74 i a 3 anys de 50, per la divergència. Així doncs, els autors concloien que la magnitud de la reducció de la variable secundària augmentava del 16 al 25%, i això es devia a 2 parts, no a 3, a la reducció significativa en el nombre d'infarts i a la reducció significativa en el nombre d'ictus, sense aconseguir una reducció en el nombre de morts cardiovasculars. Vale? Aquest, he de dir que aquest era un punt que se n'ha fet poc èmfasis, però jo crec que pesa molt. És a dir, a mi em va estranyar que no aconseguissin una reducció de la mort cardiovascular. Els autors apunten que probablement el temps és curt i probablement el risc global d'aquests pacients, que són molt estables, probablement era baix i per això no s'ha vist traduït en una reducció també de la mort cardiovascular. En qualsevol cas, és una reducció molt significativa. Però això, com he dit, és el 2017. I el que us vull presentar ara, els 3 estudis següents, que sí que per mi em semblen molt interessants del meu punt de vista, que és subestudis d'aquest estudi Fourier. El primer és basat en uns subanàlisis del grup Pegasus. El Pegasus és un estudi que va analitzar un altre tipus de fàrmac, el ticagrelor. I no el presentaré aquí, però sí que aquests autors van utilitzar els subgrups que van veure de més risc. És a dir, tots els pacients que tenen un infart tenen el mateix risc? No. Quins són els que tenen més risc dins del alt risc de pacients amb un infart previ? Doncs, segons l'estudi Pegasus i segons altres estudis, aquells que tenen un infart recent, que aquí van categoritzar amb infart per sota de 2 anys, o aquests que han tingut 2 o més infarts, o aquests que tenen una malaltia coronària multivàscaria. Molt bé. Per què? Perquè ja veieu que els de menys de 2 anys, els recents, tenen un risc més alt, 9.7, versus els que són infarts més antics, o la que tenen més 2 o més infarts tenen un risc a 3 anys del 15%. En canvi, el que només ha tingut un event és del 8%, no arriba. Per tant, si agafem aquestes subpoblacions, què ens passa si tractem amb evolocumab? Doncs el que veieu és el que ens podíem imaginar. Els pacients amb un infart recent, la mortalitat és de l'11%, mortalitat, infart o ictus, un event global, de l'11%. Els tractats amb evolocumab baixen al 8%. Què necessitem? Un NNT de 35. En canvi, els pacients que únicament han tingut un infart i més enllà de 2 anys, la reducció per baixada de colesterol és molt més baixa i necessitem tractar a 100 pacients per aconseguir una reducció d'un event cardiovascular. El mateix passa quan tenim 2 o més infarts, 15%, i aconseguim baixar al 12.4, una reducció del 21% de risc relatiu i un NNT de 38. I el mateix passa amb malaltia multivàs. Els pacients amb malaltia multivàs tenen molt més risc de tenir un altre problema cardiovascular i, en canvi, si els baixem les xifres de colesterol amb evolocumab, l'NNT que necessitem per aconseguir una reducció d'un event és només de 29. Fixeu-vos que ja són xifres importants. El següent gran estudi, o subestudi, de l'estudi Fourier, que li interessarà molt a la meva moderadora, és la malaltia arterial perifèrica. I vaig abreujant. Per què? Perquè aquesta és la patologia que més passem per sobre. Sabem que és un d'alt risc, però que no li donem prou importància. El Fourier va analitzar quina subpoblació teníem amb malaltia arterial perifèrica. 3.600 i 1.500 eren purs. 1.500 només tenien malaltia arterial perifèrica. Molt bé. Fixeu-vos que aquests malalts amb malaltia arterial perifèrica, i això és l'anàlisi placebo, el risc que tenen és molt més elevat que no el risc que no tenen malaltia arterial perifèrica. Doncs bé, els pacients tractats amb evolocumab es va aconseguir una reducció de risc relatiu del 27%, és a dir, un NNT de 29 per una reducció de l'event combinat. En canvi, els pacients que no tenen malaltia arterial perifèrica, el risc és 7.6 i únicament
el baixes a 6.2. Necessites més de 72 pacients per aconseguir aquests efectes. El mateix passaria amb la gràfica del costat, que vaig passant, i el mateix es va demostrar als pacients tractats amb epolocumab que no tan sols tenien menys events cardiovasculars, mortals o no mortals, sinó més events globals. També un dels pocs tractaments que aconsegueix reduir els problemes arterials perifèrics. Aquest el passaré de llarg. El mateix es va demostrar en pacients diabètics. Els pacients diabètics tenen més malaltia cardiovascular associada, és a dir, pacients que ja han tingut un event tenen molt més risc de tornar-la a repetir i, en canvi, tractats amb xifres baixes de colesterol, com ho aconseguim amb evolocumab, l'NNT per aconseguir això és molt més baix que si no són diabètics. I finalment va arribar l'últim estudi, és a dir, ja m'has demostrat que això són eficaços, que redueixen la placa i que reduïm el nombre d'events cardiovasculars. L'últim estudi que ha estat publicat ara fa pocs mesos ha sigut a l'Odyssey, aquest no amb evolocumab, sinó amb l'altre, amb la competència, amb alirocumab, enfocat no a malaltia cardiovascular, sinó a malaltia coronària, postsíndrom coronari agut. Els pacients eren inclosos, tots els pacients que havien tingut un event coronari agut de menys de 12 mesos, és a dir, un event coronari agut recent, i el mateix que en l'altre estudi, havien de tenir unes xifres d'LDL per sobre de 70, amb estatines de moderada o alta intensitat, aquí encara estaven tractats més intensament, el 88% tenien estatines d'alta intensitat, i si persistien amb xifres per sobre de 70, se'ls randomitzava a alirocumab o placebo. El seguiment va ser més llarg plaç, 2.8 anys, i el que es va aconseguir demostrar és també un índex d'eficàcia molt semblant, amb una reducció del 15% o del 1.6 en reducció absoluta al final de l'estudi. També amb l'event combinat de mort coronària, infart o ictus o ingrés per angina inestable. Aquí teniu les reduccions i, a diferència del Fourier, en aquest estudi sí que vam veure que no tan sols reduïen el nombre d'infarts i d'ictus, sinó també de mort total. No va haver significació absoluta en els pacients amb mort coronària, però quan englobaven el total de la mortalitat van veure que hi havia menys morts en aquests pacients. I van fer diferents anàlisis o subanàlisis i van veure que aquí, a diferència de l'altre estudi, on es concentrava l'eficàcia més alta en els pacients que tenien més risc, amb xifres en pacients amb nivells de LDL per sobre de 100. Aquí veieu com les corbes se separen de forma molt, molt significativa a partir ja del primer any. I com ho veieu aquí, inclús a nivell de morts, pacients amb LDL per sobre de 100 tenen unes reduccions significatives respecte als del grup placebo. Aquestes són les dades que puc passar per temps, m'estic posant a sobre de temps. Llavors, aquesta és una diapositiva que ja vaig passar l'any passat i que també m'agrada perquè només em serveix per recomanar la bibliografia que teniu aquí. És a dir, realment amb aquests fàrmacs aconseguim aquestes xifres, LDL per sota de 25. Realment, què faig amb aquests pacients? Els mantinc, els suspenc, l'estudi aquest que acabo de presentar es permetia aguantar per sobre de 15, entre 15 i 25, però es suspenia el tractament amb l'alirocumab si tenien xifres per sota de 15 mil·lígrams de decilitre. Amb l'estudi Fourier no va haver suspensió i, per tant, es mantenia el pacient malgrat tinguessin xifres tan baixes com 15 mil·lígrams de decilitre o menys. El doctor Massana, que és probablement el lipidòleg més internacional, almenys a nivell europeu i que és de casa nostra, proposa aquest títol de l'article, que us animo a que llegiu, hipòtesi zero. Ell no vol la hipòtesi zero, però una miqueta per remoure consciències, i ell defensa que realment, ja que l'LDL és el producte final del metabolisme del colesterol i que les cèl·lules no necessiten LDL i colesterol, sí colesterol, per la seva funció, es pot viure sense efectes secundaris amb xifres tan baixes com 25
o el que podria passar-nos és realment puc tenir un pacient? Jo crec que a tots se'ns posa aquesta cara, no? Puc tenir un pacient amb aquestes xifres? Doncs, bueno, de moment no s'està demostrant que no pugui ser així. I ja estic acabant. Ja estic acabant. Aquest és un estudi per refutar això que deia. Aquest és un estudi que va ser també publicat fa un temps, en el que van analitzar, van categoritzar o agrupar els pacients per xifres baixes de colesterol. Ja veieu que respecte al grup amb LDL per sobre de 100 van agrupar segons les xifres de colesterol i van veure quins efectes secundaris tenien segons els pacients estiguessin categoritzats en un grup o un altre. Van analitzar més de 10 punts de seguretat, noves catarates, problemes neurocognitius, diabetes, etc. I van veure si els grups o els subgrups que tenien LDL per sota de 15 tenien realment més efectes secundaris. I van veure que no hi havia diferències en el final del seguiment, i això és 2 anys, però hem de seguir-ho més, probablement, per tant, això no senta càtedra, però sí que anima, com a mínim, a mantenir, en la que no hi havia diferències per les xifres de colesterol, en cap dels 10 punts analitzats, ni tampoc problemes cognitius. I, per tant, els autors creien que era suficientment segur mantenir xifres per sota de 0,5 mmol o sota de 20 en el seguiment que es va fer a 2 anys i mig. I amb això, ara sí, aquesta és la meva última, perdona. La meva conclusió final seria aquesta. Els pacients de més risc, que és els que acabo de descriure, són els que tenen més benefici si baixem les xifres de colesterol LDL. Estic parlant jo sempre de prevenció secundària, no entro en la primària, que aquí és diferent. Però en prevenció secundària, els pacients de més risc són els que més es beneficien de baixar les xifres de colesterol. Quins són els de pacients de més risc? Els pacients post-síndrome coronari agut, perquè sabem que tenim un índex de recidiva molt important. Els pacients amb un infart recent, els pacients que tenen una malaltia coronària multivàs. Els pacients amb malaltia arterial perifèrica, sola o combinada, hem de pensar en aquests pacients i els hem de controlar molt dràsticament. Si no fem això, ens retornen amb un problema cardiovascular, quin sigui. O els pacients amb diabètics. I de moment, fins al nostre coneixement, això no és en detriment dels aconteixements adversos ni l'aparició, per exemple, de nova diabetes. I això és tot. Gràcies. I recuperem una mica de temps la Maria Antònia Valer, farmacèutica d'aquí al Calla i secretària de la Comissió de Farmàcia Terapèutica, que ens explicarà una mica l'experiència que té el Calla amb el tractament amb aquests inhibidors de la PCSK9 des del 2016 fins ara. Exactament, sí. Molt bé, primer de tot agrair a la doctora Morales per haver convidat a aquesta taula. Aquí hi ha el resum del circuit que hi ha. Primer, recordar que els inhibidors PCSK9, evolocumab i alirocumab, són medicaments d'ús hospitalari i, per tant, de prescripció per metge d'hospital i dispensació a farmàcia de l'hospital. La prescripció està centralitzada a la unitat de lípids, que llavors conjuntament són aprovats conjuntament amb la Comissió de Farmàcia i Terapèutica, tal com ha dit la doctora Morales, han de complir els requisits que marca el dictamen de CatSalut. A més, s'han d'introduir en un registre de CatSalut, tant l'inici com els seguiments, i previ a això s'ha de fer una consulta a la història compartida per veure l'adherència a les dispensacions dels tractaments d'estatines o que estiguin fent, o altres tractaments hipolipemiants. Un cop fet tot això, són aprovats i llavors ja inicien el tractament. Després de la visita mèdica hi ha la visita a farmàcia, on tornem a explicar, repetim altre cop les generalitats del fàrmac i diem com s'administra, perquè és via subcutània, una vegada cada 15 dies, pot fer també una vegada al mes, tots els tenim ara una vegada cada 15 dies, amb una ploma subcutàniament. Informem com s'administra, que la veritat és que tots ho han trobat, ha estat molt ben acceptada, i també els diem que són medicaments relativament nous
i que no es coneix bé a llarg termini quins efectes podrien tenir. O sigui, els sensibilitzem perquè qualsevol cosa que els hi passi ho diguin perquè sigui valorat. I també els sensibilitzem per l'adherència, l'adherència tant a l'inhibidor de PCSK9 com al tractament amb estatines o ezetimibe que estigui fent que no el deixi. I també tornem a incidir, com tothom fa, amb els factors de risc i amb hàbits saludables. Es van comercialitzar l'Hidrocomac i Evolocomac durant el 2015 i actualment tenim 23 pacients amb aquests tractaments. He fet un resum, són poquets pacients, però bueno, hem fet el resum de, primer de la descripció d'aquests pacients, més o menys homes i dones per igual, l'edat de 63 anys als homes, 54 a les dones, factors de risc addicionals a mitjana 2,2. Llavors, gairebé la meitat, 48%, són pacients intolerants a estatines. Ja han dit abans, intolerants, ha de ser que hagin intolerat dues estatines i una d'elles a dosis més baixes. I un 14% tenen una tolerància parcial i han de mantenir aquestes dosis més baixes d'estatines durant el tractament. I un 38% van a dosis plenes d'estatines, malgrat això continuen amb nivells de LDL que no són òptims. I s'inicia l'inhibidor sempre continuant amb el tractament hipolipemiant de base que feien. Tenim en quant a hipocolesterèmia familiar heterocigòtia, tenim 10 pacients, el 43%, i 13 que són dislipèmia mixta o poligènica. En prevenció primària tenim 6, totes són de hipocolesterèmia familiar heterocigòtia, i la secundària és la majoria, 74%. Vam agafar el primer control analític per veure la disminució de LDL que presentaven. Tenim que, com a promig, sumant tots els percentatges de disminució, fent el promig, ens surt el 61%, clavat a el que abans ha explicat la doctora Morales. I llavors tenim 7 pacients que tenen una disminució superior al 75%. 11 pacients que la disminució de LDL està entre 50 i 75%, 4 entre 30 i 50, i ens vam trobar que en la primera analítica un pacient estava per sota de 30, en la primera. En quant a assoliment d'objectius, el 78% ja estaven en objectius de nivells de LDL òptims, el 78% en la primera analítica, no el primer control. En quant a aparició d'events, fins ara, agafant tots els pacients, des de l'inici fins ara, hem tingut dos pacients que han requerit estent, però que ja estava programat i que ja el tenien poc després d'haver iniciat l'inhibidor de PCSK9. O sigui que ja era de venir d'abans, això. La seguretat d'aquests medicaments, això és el que hi ha a la fitxa tècnica, donen tant un com l'altre, doncs, coses com síndrome serodigripals, com que són proteïnes, anticossos monoclonals, doncs fan les reaccions pròpies de l'anticòs monoclonal. I aquí, bastant centrat a dolor orofaringe, rinorrea, i síndrome pseudogripal. També prurit i reaccions, com que és subcutani, reaccions al lloc d'administració. Llavors, en fitxa tècnica figura com nàusies i dolors musculoesquelètics en el Evolocomac i en l'Hidrocomac com rar, hipersensibilitat, urticària i vasculitis. El que passa que són fàrmacs nous i, clar, ja informem el pacient i això els hi diem a tots, que a llarg termini, clar, això s'ho han d'estar aprenent anys, no sé, no sabem quant, dècades. Vull dir, no se sap què pot passar a llarg termini. I tampoc, encara que ja porten uns quants anys, encara tenen el triangle, perquè no fan els 5 anys, no són fàrmacs que s'hagin fet servir molt.
perquè són molt reduïts. I llavors poden haver encara reaccions idiosincràtiques, reaccions adverses que no es coneguin. En aquest sentit, important informar. Amb aquests 23 pacients, què ens ha passat? S'han hagut de retirar en 3 casos el tractament, un per diarrees associades a evolocumab, que també està descrit, l'altre per dolors musculars i debilitat associat a l'irocumab, i un altre que hem retirat per rinitis, anòsmia, però que afectava, pot ser important, i un quadre pseudogripal associat a evolocumab. En els 3 casos hem fet la declaració, notificació oficial que s'ha de fer amb aquests i amb tots, però amb aquests especialment, de sospita de reacció adversa. En quant tenim uns pacients que han fet una resposta superior a l'esperada, el mateix que han dit abans, hem tingut 3 que l'EDL estava per sota de 20, bastant per sota de 20. Es va ajustar la medicació, l'altra medicació que porten l'estatina. Però no hi havia cap efecte advers observable. Com a conclusió, una és que a mi m'ha sobtat bastant, perquè els explicava com va la pluma, la gent, l'administració subcutània i tot això, hi ha hagut molt bona acceptació per tothom del tractament i de l'administració subcutània. Tenim un percentatge elevat de pacients en objectius i els efectes adversos són aquests que he dit, que no són de gravetat. Gràcies. Gràcies, Antònia. No sé si hi ha alguna pregunta a la sala, dubtes? Cap dubte? Tot ha quedat? Cap pregunta? Tot ha quedat clar? Jo, si no hi ha preguntes, si us volia demanar la vostra opinió, ja sé que n'heu parlat, però cap on penseu que anirem amb aquests LDLs tan baixos? Hi ha algun estudi, no sé si hi ha algun estudi previst d'aquests pacients no retirar-los, hi ha aquest estudi del Gaglo que realment sembla que demostra que amb LDLs de 15 és beneficiós per la placa d'arteriosclerosis. No sé què n'opina, anirem cap a aquest LDL a 0? O què farem? No, però sí que probablement ens acostumarem en aquesta població de tant risc tenir xifres de colesterol de 20, de 25, probablement sí. Probablement hem de perdre la por a aquestes xifres. 0, no sé, això ja no m'atreveixo a dir-ho tant, però xifres de per sobre de 15, jo crec que sí que ens podem acostumar. Pacients que tenen genèticament una pèrdua de funció del PCSK9 realment tota la vida estan en xifres molt baixes de colesterol, LDL, colesterol, no colesterol total, sinó LDL i colesterol, i tenen una vida plenament satisfactòria, perquè no hi ha cap d'aquests pacients que hagin demostrat que tenen un dèficit d'algun tipus, ni de lo cognitiu ni d'altres, i en canvi sí que no tenen un moviment cardiovascular. Crec que d'aquestes subpoblacions que va induir a l'inici de l'estudi eren 88 pacients que durant tota la vida, perquè a nivell genètic tenia el PTC que no baixa, doncs només un havia tingut un event cardiovascular. Una subpoblació tan petita que no per vendre les conclusions, però un pacient que tenia molts altres factors de risc. Crec que sí que ens hem d'acostumar a les xifres baixes. Jo el que sí que vull dir és que fins ara, quan vèiem unes xifres baixes com 50, tothom s'esverava. Ui, retirem medicació, bueno, crec que tots podrem estar d'acord, no? Bueno, ara ja està, no? Bé, ara, com diu ell, ens acostumarem, i si veieu els pacients que estem tractant, clar, diríeu, ostres, tenim pacients a 30, 35, 40 en aquest moment de LDL, i com diu ell, ens acostumarem. Una mica el que he llegit és que el tenir el LDL baix relacionat amb la funció del receptor de LDL no sembla que comporti cap problema, que és una mica la hipòtesi i tot l'estudi, tota la hipòtesi
del professor Massana, que ho envolta al voltant d'això. Que potser no és el mateix, potser, que amb altres mecanismes, no? Perquè sembla que la cèl·lula pot sintetitzar el seu colesterol i amb aquest relacionat amb això, amb l'augment de receptor de LDL, doncs no s'altera aquest. En canvi, poder amb l'estatina fa una inhibició d'un altre sistema. Vull dir que hi ha tota aquesta hipòtesi. I per tant, bueno, jo deixo aquí. Evidentment, jo quan veig per sota de 20, clar, com que el CatSalut també ens diu que retirem, doncs últimament doncs, tinc molts pacients, bueno, ella ho ha explicat, amb una resposta inesperada, bueno, inesperada, del 75%, per tant, jo no ho havia calculat que fes tant, llavors costa una mica el tema de l'ajustar. I bueno, jo una mica amb la incertesa de dir, ostres, tenir un pacient amb un LDL de 7, bueno, escolta, que no sé, el veig d'aquí un mes, no? Vull dir que ara estem en una època doncs, de prova, d'incertesa, de que no tenim molta experiència, que encara porta el triambolet, no? Però bé, dels que tenim, ja ara hi ha algun fa 2 anys, i el tenim això a nivells entre 30 i 40 i estan perfectes. I no han fet cap event, cap episodi cardiovascular. No sé. Alguna pregunta? Us ha quedat tot clar? Bueno, l'altra cosa que hi ha aquí és que, clar, a llarg termini, a part del colesterol aquest tan baix, que tampoc es coneix, sembla que no pot passar res, però també són anticossos monoclonals, eh? Vull dir que jo sí tinc respecte, eh? El respecte a veure què pot passar en quant a la immunitat o en quant a coses d'aquestes. En principi, de moment, tot bé, eh? Quan van, tot sigui dit, quan es van incloure la comissió de farmàcia, el tenia molt respecte, eh? La veritat és perquè, a més, es van incloure, hi havia pocs pacients, eh? Però, bueno, ara sí que hi ha molts tractaments. De moment, he consultat la base de dades d'erreaccions adverses que ara hi ha a Espanya, que es pot consultar, i la que hi ha a Europa de notificacions. He mirat quantes notificacions hi havia. I, bueno, n'hi ha, eh? Però tampoc són d'efectes adversos amb miàlgies, de tot això. De moment no ha sortit res, però bueno, respecte se n'hi ha de tenir, eh? Això sí. Hi ha anticossos monoclonals per moltes altres malalties, sí. Per tant, no? Diem a vegades, no, el de la teràpia combinada, clar, quan el que vols tractar és una xifra de LDL, no? A vegades penses, ai, no sé, és molt més important tenir una artritis reumatoide que no es controla, o un càncer, no? Va, vull dir, hi ha anticossos monoclonals, hi ha experiència, no? Per tant, a veure, jo crec que tenim aquí un medicament que realment ens ha ajudat molt a controlar tots aquests pacients que ja no sabíem què més donar i que bueno, de moment és això, jo crec que sí, és incertesa com amb tots els anticossos monoclonals que a la llarga tampoc no sabem, no? Entren dintre poder de tot, no? Vull dir que bueno, és una bona expectativa de... No, només afegir que clar, com que el que estem fent és tractar el pacient i el que ens preocupa, i moltes vegades potser som poc conscients, el que ens preocupa és aquest pacient que ens ha ingressat 2 vegades a la unitat coronària, ha tingut 2 infarts, la doctora Badrera està a punt d'amputar-li el peu, i realment això és el que ens ha de preocupar, que tingui un colesterol de 30, amb aquest pacient a mi no em preocupa, a mi em preocupa que ha tingut 2 infarts de disfunció, té un risc, després ingressa per un ictus, si som malalts, bueno, amb molts més problemes que un pacient que té un càncer, no? I per tant el risc de complicacions més endavant és el que ens ha de preocupar, no podem tancar-nos els ulls i dir, bueno, escolta, anem fent, no? I mentrestant doncs el tenim a 70. Aquest pacient és una bomba, no? I aquest, jo crec que això és el que em preocupa, que el tingui a 30, de veritat ara no em preocupa l'altre, no? Que es passa, que tenim pacients així, que van reincidint, més d'un infart, més de 2 infarts,
llavors un ictus, una arteriopatia perifèrica, i se'ls va passant pel davant aquest pacient i malauradament no som capaços de fer res més. Ara, com a mínim, tenim una eina més que jo crec que és un prou potent. Només un apunt, perquè jo revisem una mica el tema dels risc vasculars i el Col·legi Americà d'Endocrinòlegs han creat una categoria nova dintre de l'alt risc, que és l'extrem risc, o sigui, el risc extrem, i hi ha aquests pacients que ara dibuixàveu, on l'objectiu que marquen ja és menys de 55. Que passa que això és del 17 i no ha sortit massa, no ha passat per davant d'altres guies, però sí que no m'estranyaria que aquesta subcategoria apareixés i objectius més intensos. Sí, sí, totalment d'acord, perquè són pacients diabètics i aquests pacients diabètics que tenen un event cardiovascular que sí, i a sobre doncs, és lògic que els haguem de tractar en aquesta xifra i segurament que seran xifres en la que totes les altres societats acabaran anant. Gràcies, Joan, per destacar aquest tema, però si en portem 15 anys, o no sé, que si 130-100, que si 70 no ens ho hem cregut fins ara, bueno, això de 55, bueno, ves-ho introduint, i d'aquí 10 anys o així, no? Bueno, no ho sé, eh? És que, clar, jo puc parlar ara, bueno, soc gran, com heu entès, porto 40 anys de metge, 30, penso que tinc una perspectiva, clar, parlàvem ja de LDL 70 i 100 fa 15 anys, el consens que nosaltres vam fer el 2004, que són 15, no? Sí. Ja parlàvem de 70 i de 100 d'alt risc. Imagina't els anys que han passat. Bueno, ves-ho introduint i d'aquí 10 o 15 anys, doncs, el 55 i amb el diabètic que ha estat endebatut, no? Però bueno, aquest és un diabètic amb malaltia coronària o cardiovascular, no? Però bueno, gràcies, Joan. Jo sí, ja tinc. Sí, clar. I deixant els inhibidors de la PCSK9, no ho sé, una reflexió i que potser jo ja em faig autocrítica com a vascular, que potser no som l'especialista que estem més al cas de l'estatina i d'aconseguir el nivell, però sí que ens trobem a vegades el malalt amb malaltia arterial perifèrica, que és el que veiem a la consulta, que és un malalt de molt alt risc i que igual hem aconseguit un nivell amb una rosuvastatina, que aquest pacient nosaltres igual no el veiem fins d'aquí un any i que a vegades ens trobem que ens torna amb una simvastatina de 20, de 40, amb una LDL que teníem, havíem aconseguit objectius i que ens torna amb una LDL de 120. Llavors jo em pregunto, no ho sé, a on fallem? No ho sé, som nosaltres que fem poc hincapié a la primària perquè aquest objectiu d'aquest LDL amb un objectiu per sota de 70 amb aquest pacient de molt alt risc no fem prou hincapié nosaltres des de l'especialitzada, o on ens equivoquem o on podem millorar perquè això no passi. Sí. Amb aquest consens i amb d'altres grups, amb el grup tècnic del medicament, hem vist que hi ha que almenys aquí a la regió tenim un problema d'intercomunicació, sobretot de la primària a l'especialitzada és fàcil, però de l'especialitzada a la primària és molt complicat. Hem demanat que es creessin mètodes, a part de la plataforma, a part de la recepta electrònica, a part d'un chat que hi ha a l'ECAP, però clar, com que tots funcionen, en el cas dels funcionaris no tenim ECAP, en el cas del Berguedà tampoc, i encara que es conegui a nivell de primària aquest objectiu dels 70 mil·lígrams de litre o la reducció del 50%, sí que veiem que hi ha un problema d'interconsulta. És molt, el grau d'interconsulta és molt baix. Però com hauríem de fer-ho? Perquè realment el pacient marxa o la consulta externa es veu ja un diagnòstic d'una malaltia arterial perifèrica o ha marxat d'altra, o sigui que jo entenc que des de primària s'ha de veure que és un pacient de molt alt risc vascular. És que no sé com fer-ho perquè m'hi he trobat diverses vegades i crec que no ho fem bé, probablement entre tots, no sé com... Sí, se remarca molt que l'alta, hi ha l'informe
tota la recomanació que podeu donar a l'especialitzada a la primària, però la Clotti ja ho ha comentat més una vegada, eh? I he fet queixes al Cat Salut i d'aquí no... No sé si jo desconec la primària, aquí hi ha molts metges de família, podríem dir-ho, si hi ha prou separació entre prevenció primària i prevenció secundària. Perquè inclús ells també, quan estan, són analitzats, no? Abans el doctor Domingo es passava les dades, no? Probablement el tractament amb estatines, que surt un llista. No? Probablement aquí ens estem barrejant dues coses que són totalment diferents. La prevenció primària de la prevenció secundària. Probablement sí, però el que s'hauria d'analitzar és a nivell de tot el sofreix, a nivell de tot el vagis, pacients amb prevenció primària, i em treus aquestes dades, i després pacients amb prevenció secundària, no té res a veure, no m'ho fiquis al mig i fes-me una altra cosa. Probablement llavors potser estaríem, perquè si no, com que estem barrejant, tots són pacients amb estatines, doncs esclar, moltes vegades amb el temps fa que potser et relaxis i dius, no, o sigui, ara ja estàs per sota de 100 o més, i, no sé, et relaxes i fas un canvi a una estatina, com diria, doncs, acceptada políticament, no? Perquè la simvastatina és l'acceptada políticament. I tot el que no sigui simvastatina, ara ja a tot, que normal, doncs no és acceptada políticament. Normalment això passa perquè estem ficant en el pacte tot el mateix. Prevenció primària, en la que hem de parlar molt més de tabaquisme que no del colesterol, jo crec, i el nostre prevenció secundària, que o són molt serios o retornen tots amb un problema cardiovascular. Molt personal. Només sí que anem fora d'hora, però ara... A veure, es va fer el consens, bueno, i estic tipa ja, a veure si amb aquesta ratlla ja amb el consens, no? Però és que és justament perquè fem continuïtat i que està escrit allà i ho hem difós i està penjat a tot arreu. O sigui, sisplau, seguim-ho. I aquí hi havia un projecte de fer un seguiment a veure si això doncs, ho continuarem. I el que ella deia és que, o sigui, l'especialista hospitalari, trobem a faltar una eina, igual que vosaltres a primària teniu l'eina de la interconsulta per plataforma, que és molt fàcil que ens consulteu, jo també voldria consultar amb vosaltres. És a dir, ei, tinc aquest pacient que estic veient que passa això, ei, alto, no cal... I ho hem demanat repetidament i ens han dit que és molt difícil, o sigui que, bueno, però d'aquí 10 anys a lo millor ho aconseguirem. Però si tenim el consens i ho intentem seguir, jo crec que ho estarem fent bé, perquè allà està posat, eh? Ja està. Sí, ara sí, ja. Si no hi ha cap més pregunta, anem una mica justos de temps. Vale. Donem per tancada la segona taula. Gràcies. La feina ara que m'he buscat. Bueno. Gràcies, Anna. Vinga. Ah, vale, és veritat. Ara em toca també a mi, va, vinga. Però tu ets la... Sí, sí. No està... Sí, ja està posat. Bueno, nois, ja ho veieu, fins i tot a la sopa, eh? Però bueno, si sí, ara hi ha el cas clínic. Ara sí, explica-ho tu, va. Bueno, jo sóc la Mariona Bonet, de Medicina Interna, i ara conjuntament amb la Clotti farem un altre cas clínic interactiu. Ui, és que buscava l'aigua. Aquesta és la meva. Ah, que està, té bitxos. Sí, és igual. És que ja, doncs que no va. Ah. Ara. Tornarem a utilitzar, com hem fet abans amb els casos clínics, el Kahoot, que per als que abans no hagueu estat, heu d'apuntar-ho en el Google, llavors apretar la primera entrada i on es demana el game pin, introduir el número que us surt aquí. I després ja posar el vostre nom d'usuari. Bueno, començarem amb el cas clínic, un home de 58 anys amb hipercolesterolèmia severa. Ens situem en l'any 2004 i el pacient ens ve derivat des de nefrologia on el visitàvem per hipertensió. Aquest home, quan li comencem a historiar, ens diu que té diversos familiars amb el colesterol alt i d'antecedents patològics ens diu que fuma,
que és hipertens, que està tractat amb enalapril i que té una hipercolesterolèmia en tractament amb simvastatina de 40, que l'última analítica tenia un LDL de 266. A part, havia estat estudiat per uns dolors toràcics amb una ergometria que va ser negativa. Era EPOC, sense descompensacions, i i no havia patit malaltia isquèmica. A part, havia tingut una cefalea de característiques migranyoses que no havia fet cap més estudis i operat d'una herniorràfia bilateral. Llavors, el primer que es fa quan arriba a la consulta és fer-li una analítica completa amb glicèmia, biologia hepàtica, funció renal, TSH, que tot és dins la normalitat, que això ens serveix per descartar causes secundàries de hipercolesterolèmia, i que a part no presentava microalbuminúria, i en l'analítica prèvia del tractament amb simvastatina tenia un LDL de 383. Que hi ha premi al final, Atenció. Digue-les, vols que ho digui jo, que tens mala veu? És que cadàfone. Sí? No, ho vull dir. Ah, si vols, no, llegeixes. És que la Mariona està fònica, ja ho faré jo. Pobre. Bé. Espera't, que no hem analitzat prou. Ai, perdó. És que... Ai, vale. Bueno, ha sortit hipercolesterolèmia, és que no ho veig gaire bé. Hipercolesterolèmia familiar heterocigota, però tot i així hi ha hagut d'altres, O sigui, hem dit els... bueno, no hem remarcat molt. Aquest pacient tenia un germà que va morir abans dels 60 anys per una cardiopatia isquèmica, i com heu vist per a l'arbre familiar, doncs tenia altres familiars afectes. Bé, els criteris ja els sabeu, i fem servir aquests de CatSalut justament per entrar-los al registre. Doncs en aquell moment el visito i vaig fer el MedPet en aquell moment, però és exactament igual. Un, perquè hi havia un familiar amb grau de malaltia coronària, un 1, i el seu LDL era per sobre de 330. Com us hem dit, tenia un LDL inicial de 383. I quan va venir amb simvastatina de 40, tenia un LDL de 266. Per tant, aquest pacient, en aquell moment, no teníem gaire a mà lo dels estudis genètics i es podia fer només per criteris clínics. Aquest senyor tenia un DLCN de sobre de 90 i per sobre de 8 ja era de certesa. Per tant, aquest senyor es va catalogar d'hipercolesterolèmia familiar heterocigota. Ara hi ha una altra pregunta. Quin risc vascular presentava el nostre pacient en prevenció primària? Baix risc? S'havia de calcular amb la taula de risc AG-COR o ESCORE? El risc vascular no cal utilitzar la taula. Risc intermig. Ai, és que no ho veig. Tu que no pots parlar, jo que no veig. Molt bé. A veure. Ui, l'Antonio. Antonio, alto. Bueno, molt bé. Aquest senyor ja és al risc vascular, ja hem dit que ja en aquell moment ja ho era, per tant no calia ni passar-li taules ni res. I això doncs està definit com ho ha descrit en Joan, ja per un factor elevat. Ja en aquell moment, el 2004, encara que aquesta sigui la guia europea del 2016, ja en parlava d'això, per tant ja ho era. I aquí us presento el que us deia. En aquell moment no hi havia gaires guies, perquè no hi havia ni la de l'ICS, ni estava gaire clar. I nosaltres, aquí al Bages, Berguedà especialment, el nostre grup de l'ABEL, vam treballar un treball amb coordinació i era la tercera guia que fèiem. Aquí ja apareixia el que us he dit abans, que el risc ja era... menor a 100, encara no es plantejava el 130, o sigui, encara no es plantejava, que es va plantejar posteriorment amb prevenció primària, i bé, en aquell moment estava basat en el National Cholesterol Program, l'ATP,
que si us recordeu és de lo més antic, a l'americà, i amb les guies que en aquell moment europees existien. Aquell llibret el vam repartir a nivell d'Espanya, vam estar molt contents de fer aquest treball. Ja consensuàvem, ja vam consensuar coses, però tot i així han anat passant, en 15 anys han passat diverses coses, que encara estem amb el tema. Bé, pregunta, novament, tenim aquell pacient... Sí, no sé què ha passat. Ai, m'he passat. Quin... Sí. Quin risc vaig determinar que tenia i quin... Val? Bueno, bé, bueno, molt bé, molt bé, a veure... Molt bé. El que passa és que ja es plantejava el 130, per tant, bé, aquí potser algú heu contestat el 100, molta gent, almenys 100, que és el que jo vaig valorar. Vale? Doncs aquest senyor és un hipercolesterolèmia familiar heterocigota amb el risc vascular en prevenció primària i que tenia aquest colesterol LDL inicial. Vale? Aquí tenim una altra pregunta. Tenia simvastatina 40 i tenia un LDL de 266 i ja heu vist quin LDL inicial tenia. Què fem per optimitzar? Aquí us poso el cas perquè ho veieu. Sí, aquí. Bueno, és igual, ja està. Bueno, molt bé. És que no em dóna temps a llegir-ho, no m'ha donat temps a veure... Bueno, ho sento. Vale. Doncs aquest pacient se sortia de les taules aquestes, ja se sortia, perquè veieu, aquestes taules són les mateixes que també ha ensenyat la doctora Royuela de Coloraines, és la mateixa exactament, de 300, bueno, doncs per sobre de 300, però si ara calculem que tenia 383 i no podem, bueno, com a mínim calculem aquest, i per obtenir el de 100 mil·lígrams per decilitre necessitàvem reduir un 67%, però era molt més que això, vale? Però com a mínim de la taula ens diu un 67. Bé, en les taules aquestes que us he ensenyat abans, aquest pacient, com a mínim, no hauria de portar simvastatina de 40, sinó que hauria de portar atorvastatina 80 o rosuvastatina 20 o la rosuvastatina de 40. Per tant, aquest pacient no l'havíem tractat bé, no? Per tant, com optimitzem el tractament? Doncs bé, hi ha totes aquestes possibilitats. Llavors, la combinació. I era vàlida que donéssim les combinacions. Vale? És que ara no he vist què hem contestat més. Hem contestat la rosuvastatina, no? La atorvastatina, i hi havia la B i C eren vàlides, O sigui, ai, ara, perdoneu, és que ara ja estic una mica... Sí, sí, no? Era... Sí, sí. Perdoneu, que ara... Llavors, per aconseguir els objectius en aquest pacient, el que es va fer és canviar la simvastatina per atorva de 40... Posteriorment es va afegir l'ecetimibe, llavors es va pujar a la torba de 80 més l'ecetimibe i es va intentar afegir resina d'intercanvi iònic, però es va haver de retirar per intolerància. L'analítica amb aquest tractament combinat aconseguíem un LDL de 151. Llavors, aquest pacient es va enviar a consultes de neurologia per episodis de desorientació autolimitat amb un ecoTCA i un TAC cranial que van ser normals. El 2011, que portava la màxima medicació que se li podia oferir en aquell moment, mantenia uns LDLs entre 130 i 140 i es va decidir donar d'alta a l'atenció primària per seguiment i es va recomanar que en cas que fes falta el tornessin a enviar. Es va enviar, pel que ja s'ha dit anteriorment, que s'ha vist en diversos estudis que amb una reducció del 50% de l'LDL aconsegueixes reducció de la placa. Aquest és amb atorva de 80 i aquí es veu el mateix però utilitzant la rosuva de 40.
Llavors, aquest home entremig, a part dels seus problemes del colesterol, també va fer una dècada pròstata, amb el qual li van haver de fer quimio, el van haver d'operar. Després va fer complicacions d'estenosis, que van haver de fer dilatacions, i va fer episodis de retenció aguda d'orina amb noves cistoscòpies i episodis de rectorràgies que es van atribuir a la radioteràpia que havia fet. El 2015, el pacient ingressa a l'hospital per un episodi de diplòpia binocular i cefalea que s'atribueix a un AVC isquèmic que en aquell moment, quan ingressa, presentava un LDL de 171, se li va fer un ecocardio i un holter que eren normals i un eco de troncs supraòrtics on es veia un òstium preoclusiu a nivell de caròtid esquerre. Llavors el que es va decidir és fer una endarterectomia de caròtid esquerre i quan li van fer l'eco de troncs supraòrtics el que es veia és com que hi havia un ritme irregular, que es va sospitar que potser hi havia una arrítmia pel mig, tot i que en el holter no es va veure, com que el pacient tenia molt risc, es va decidir descoagular i antiagregar durant uns mesos, del juliol al desembre del 2015. Posteriorment, al setembre del 2015, tenia una altra analítica de control en el que veuen que l'LDL és de 195 i en aquest moment algú se li acudeix tornar-lo a enviar a la unitat de lípids. Llavors, recordem que teníem un pacient amb una hipercolesterolèmia familiar que ha presentat arteriopatia carotídia, que ha presentat un AVC isquèmic amb comorbiditats que fan que tingui un tractament intermitent i que els LDLs que presenta són entre 170 i 195. Bueno, molt bé, bastant bé, molt al risc, però sí, aquests tres, si tenen dubtes que sigui molt al risc, no sé qui són, però no han de tenir-ho, sisplau. Aquest pacient hipercolesterolèmic familiar amb ja un AVC isquèmic no ha de tenir dubtes, és molt al risc vascular, vale. I l'objectiu 70, bé. Què més? Ja ho hem dit, la taula és de molt alt risc i ja està, no hi ha justificació. Passem. Mariona, estàs bé de veu? Sí. Llavors, el gener del 2016 és visitat a la unitat de lípids i ja està en tractament amb atorva de 80 i efetimibe de 10. L'analítica que té uns LDLs de 148, una LPA de 140, que com ja hem dit, per sobre de 30 tenen un risc cardiovascular doblat i se li proposa començar els inhibidors de la PCSK9, que el pacient ho rebutja perquè en aquells moments estava amb episodis d'incontinència, pendent de rehabilitació del sòl pèlvic, s'havia de tornar a tractar amb una cervicotomia, llavors el pacient estava més pendent d'altres coses que del tema del colesterol. Llavors, el novembre del 2017, el pacient comença amb un àngor progressiu, en aquell moment té un LDL de 133, es fa una ergometria que és positiva, amb criteris de gravetat, pel que és derivat a Sant Pau, on se li realitza un doble bypass coronari. En l'ecocardio que li fan, té una flexió d'ejecció preservada i no presenta valvulopaties. Què li podem oferir per optimitzar el tractament? Rosuva de 40 i efetimiba, afegir inhibidor del PCSK9, no cal preocupar-se, el pacient ho ha rebutjat, no compleix criteris per afegir inhibidors de la PCSK9. Estava fent el màxim de tractament. Bueno, molt bé, molt bé. Ei. Bueno, bé. Està clar, ho hem explicat molt, molt bé, molt bé. Bueno, ja ho ha explicat el doctor Vázquez, els inhibidors doncs, ens redueixen. Aquest senyor tenia un LDL de 130, en aquell moment es va valorar, bueno, jo no vaig intentar, ja li vaig donar la resina i tot això, però aquest senyor el problema que va tenir i que jo vaig valorar molt és que va estar durant molt temps amb una variació del tractament,
A primària hi havia hagut algun problema de prescripció, seguia la combinació, que no la trobaven, que si ara me la recepten, ara no me la recepten, i va haver-hi... Va estar gairebé un any amb una irregularitat del tractament quan ja va marxar en el seu moment el 2011 amb atorvastatina 80 més ezetimiba. Per tant, aquesta irregularitat de LDL també, bueno, probablement també van influir en que fes els esdeveniments. Però bueno, aquest senyor no hi havia més dilació, necessitava, ja se li havia ofert, ho va rebutjar, i aquí tenim tots aquests estudis que ens avala que li podíem donar perfectament a l'inhibidor. Aquest senyor dintre del CAMDA tenia tots els criteris, habidos y por haber. Ja els tenia abans, abans que fes els esdeveniments, però encara no els teníem. Per tant, bé, aquest senyor, prevenció secundària, ja tenia malaltia ateromatosa i si vols el posem ja més avall, superava el 100 i se li va donar, Se li va donar, en aquell moment només teníem, disposàvem de l'evolocumab, vam donar evolocumab, 140 mil·lígrams cada 15 dies, perquè va ser dels primers que teníem en aquell moment, i bé, aquest senyor a més tenia la LPA elevada. Segueixis? El desembre del 2017 s'inicia finalment a l'inhibidor de la PCSK9 i a l'analítica de control al cap d'un mes ja presenta un LDL de 53. El gener del 2018 presenta uns dolors atípics, que se li fa un ecocardiostrès d'esforç i que el que surt que és positiu tant clínic com per electro. Llavors es fa un ecocardio que és positiu a nivell de la DEA i el que fa és s'augmenta el tractament i es fa un cateterisme programat preferent on se li han d'implantar dos estents. Posteriorment, ha seguit en seguiment per cardiologia. En els ecocardios de control s'ha vist que tenia bona funció d'ejecció i no ha tornat a presentar episodis de dolor toràcic. En aquest pacient s'ha realitzat un estudi genètic de tota la família dins el projecte d'estudi familiar d'hipercolesterolèmia en relació a la marató i s'ha confirmat que té la mutació M011 en ateroesclerosis. I actualment aquest és l'arbre familiar del pacient. Actualment continua amb controls periòdics a la unitat de lípids i presenta un HDL de 35, un LDL de 51. Ja estem acabant. Són segurs els valors de LDL molt baixos? Això s'ha explicat, Bé, molt bé, sí. Molt bé, Aquest 1 no ho té clar, Hi ha un que no ho té clar. No sé si no ho hem deixat clar. No sé qui és. Bé, com ens ha explicat abans el doctor Vázquez, bé, i en els estudis hem vist doncs, que els valors baixos, doncs, a veure, si són segurs o no, ens ho dirà també a llarg termini, però que en aquest moment no hi ha cap efecte relacionat amb aquests valors baixos, està claríssim. No hi ha efectes relacionats. Per tant, bueno, nosaltres ho donem amb molta seguretat. Bueno, de moment... Jo ara començo a estar hipoglicèmica, consti, o sigui, a veure, ho donem amb seguretat amb les persones que ho necessiten. I, com us he dit abans, el que més ha treballat en aquest tema és el doctor Massana, que està a Reus i és el nostre professor, i ha fet aquí, en l'L Sessions també està això penjat, per tant tindreu... La bibliografia és interessant, perquè parla molt del metabolisme de l'LDL i de quan els valors baixos de LDL per altres motius, o sigui que us recomano
que especialment aquest és molt bonic. Si us interessa una mica saber doncs, què passa amb LD les baixos per lipoproteinèmia o per altres malalties, ell fa doncs, una descripció a fons d'aquest tema. I com us he dit abans, ell ens diu, que també s'ha revisat, és una persona amb autoritat i que jo almenys me l'he cregut, sempre ha sigut el meu professor, el LDL baix respecte al degut al receptor, a l'activitat del receptor de LDL baix, de LDL, no ha de comportar problemes, perquè no s'altera la síntesi del colesterol intracel·lular, que és el que en teoria ens preocupa, no? Les glàndules adrenals, doncs, les hormones sexuals, no? Em sembla que necessiten colesterol, per tant, no ens preocupa. Per tant, bueno, de moment, el que sí que seguirem, evidentment, són aquestes recomanacions, valga'm Déu, que passés alguna cosa i tingués un LDL per sota de 20 persistentment, i això a mi, la veritat, m'ha angoixat bastant aquests últims dies, perquè al revisar els pacients vèiem que n'hi havia doncs, que tenien uns LDLs relativament baix. Bé, aquest pacient forma part d'una família d'hipercolesterolèmics familiars heterocigots. Aquí a la nostra unitat tenim 150 pacients diagnosticats d'hipercolesterolèmia familiar heterocigota, que tots, a tots no se'ls ha fet la determinació genètica, perquè alguns ja són més antics i els vam catalogar per les característiques clíniques, i que a nivell de Catalunya hem fet justament el que comentava la Mariona, que hi ha hagut un programa amb totes les unitats de lípids de Catalunya, hi ha el programa d'una marató que justament van ser les unitats de Reus i de Sant Pau que van presentar aquest projecte de la marató. A la Marató 3B3 els hi van donar i hem participat totes les unitats de Catalunya i que d'alguna manera ens ha facilitat, perquè no ens ha valgut res fer les determinacions genètiques, ens ha donat feina, però no ens han valgut, perquè fins ara era difícil fer-les aquestes determinacions perquè valien 600 euros fer una determinació genètica. Llavors, clar, ho havies també com de tenir molt clar, per això us demanem que tingui un DLCN per sobre de 6, perquè si no, no ens l'acceptaven per fer la determinació genètica. Llavors, amb aquesta marató, què es volia aconseguir? Doncs fer estudis familiars dels casos índex que ja teníem estudiats. Teníem, ja us dic, en aquest moment tenim 150 diagnosticats, i del qual en aquest moment estem seguint aproximadament un 35%, perquè són pacients complexos que necessiten medicació intensiva, i justament perquè no ens passi una mica, bueno, va amb molta medicació, i perquè alguns necessiten, com bé ens ha explicat l'Antònia, n'hi ha 10 d'hipercolesterolèmics familiars que porten inhibidors. Per tant, hi estem fent estudis familiars en cascada, fent estudis a nens, per això us deia allò de la pediatria, estem vinculats, pediatria veu nens, llavors ens envien els pares, si detectem els pares, estudiem els nens. Per això és, bueno, ha sigut, la unitat és un dels temes més rellevants en aquest sentit que estem seguint, l'hipercolesterolèmia familiar. Aquest pacient, clar, quan el veus al cap d'això, d'uns quants anys, que el vas donar d'alta, dius, valga'm Déu, per què el vaig donar d'alta? No sé, em podia fer el replantejament, però clar, no ens podem quedar tots els pacients. Hi ha alguns que probablement es poden seguir a la primària, i aquest senyor, jo en aquell moment ja vaig fer la màxima medicació que podíem donar, que era atorvastatina, no? Atorvastatina 80 més l'ecetimiba, tot i que hi havia la rosuvastatina, però bueno, en aquell moment encara tampoc la teníem tan introduïda i vam valorar que ja era la màxima dosi per donar.
I bé, crec que bueno, m'he extès una mica perquè teníem temps, hem volgut córrer tant, que al final... Però bé, el tema aquest de la marató ha estat important perquè hem estudiat moltes famílies, i bueno, tenim, com heu vist en aquell quadre anterior, aquest pacient, jo ara en aquest moment estic controlant aquest pacient... Jo estic controlant aquest pacient, que és aquest que hem vist, de molt alt risc, que ja ha tingut coronària, la caròtida que ja l'hem operat, ha fet un ictus, bueno, ara està molt bé, té LDL, és l'últim que he vist que no està reflectit aquí perquè va ser fa dos dies, era de 43, vull dir que molt bé. Porto una germana, que aquesta ara li hem introduït també l'inhibidor, perquè tenia una placa de teroma. Per sort, tenim molt bona comunicació amb cirurgia vascular, que ens ajuda a també valorar aquestes ecos de troncs supraòrtics, que hi ha en algun moment que costa perquè és poc, o bueno, va molt bé, que ho comentem. Doncs aquesta germana també la porto, porto aquesta senyora. Tots aquests que estan aquí tenen la mutació, i això... ens ho han fet gratis a través de... Bueno, gratis. Segurament algú de vosaltres veu donar diners per la marató aquella. Per tant, bueno, vull dir, és amb els fons de la marató, doncs tots tenen. I també, bueno, també porto... Doncs, ara, en aquest moment, portem tots aquests que estan marcats, que estan vius. Aquest és un nen que això, aquest el porta la doctora Laura Bilbao. La doctora Laura Bilbao és la pediatra que porta en aquest moment aquí a Altaia tots els nens que tenen dislipèmies d'endocrinopediàtrica. Per tant, bueno, bé, crec que estem fent una bona tasca, i a partir de que encara puguem estar més intercomunicats, doncs quan detecteu un pacient que pot ser, que tingui un DLCN per sobre de 6, el deriveu a la unitat, nosaltres l'estudiarem i el portarem conjuntament, i ojalà ens puguem comunicar més fàcilment des d'aquí cap allà. Bé, jo crec que ara ja està, anem bé de temps, i, bueno, i ara, a veure, espera't, què ha passat? Ja està, no? Ara ja està, moltes gràcies. Gràcies, Mariona, que estava... Ella estava enrebullada i el que havia de dir ella, no ho he dit jo, però bueno... Bé, ara aquí hi ha un guanyador, per tant, el guanyador ara doncs es posarà en contacte, vull dir, amb la persona que li donarà el premi, no ho farem públicament, bueno, no ho sé si... Bueno, és que no sé qui és l'ML... És... Perdoneu? L'MUX és el que ha guanyat? Va, que surti aquí, va, sisplau, va, vine, vine, va. No, no, res. Vine, vine, va. Això és improvisat, perdona. Com te dius? Marc. Marc, bueno. Marc, què més? A la mà. Ai, a la mà, perdona, sí, sí. És que no et conec. Estàs a l'hospital? A Sant Vicenç de Castellet. A Sant Vicenç, bueno, molt bé. Bueno, estem molt contents que, bueno, que haguis guanyat, i a més esperem que haguem transmès bé, no?, per tema aquest. Ara ja et contactarà la persona que donarà el premi, i bé, ja està. No diem quin és, perquè no vull dir-ho, va. Però bé, bueno, gràcies. Moltes i felicitats, gràcies. Vale? Anem bé de temps. Bueno, voleu de preguntar alguna cosa de cara al cas? No estava previst perquè hem volgut anar tan bé de temps que el doctor Domingo Ruiz... avancem la cloenda, com ho veieu? Nosaltres ja hem acabat. Assumpte cap aquí. Bueno, ara ja estic... És que estic superpolisèmica. Gràcies, Assumpte. Hola.
estem acabant a mi. Bé, farem una cosa així. Vinga, doncs, si ens sembla, comencem amb la cloenda, doncs. Bé, a mi la Caracol Clotí Morales em va demanar que l'acompanyés avui a la cloenda i jo us encantava de poder estar aquí. Quan vaig mirar el programa vaig pensar que m'agradaria molt poder-hi ser i poder-me quedar tot el dematí i vaig pensar que era molt interessant perquè és un tema que jo la veig que no conec massa, no? El que passa que sempre em sents a parlar i pensava, mira, que bé, que quedaràs tot el dematí. Però el TAI és molt gran, avui ens ha aconseguit que hi havia el plenari de comissions clíniques i s'ha acabat ara. Però bé, en tot cas, contenta que els nostres professionals i els que heu fet aquesta jornada, doncs, de tot pugui tirar endavant. Donar les gràcies, com sempre fem, doncs, a tota l'organització, a tots els ponents i a totes les persones que esteu aquí per la feina que heu fet i perquè això, aquestes coses s'han de mantenir, s'han de seguir, s'ha de seguir avançant i s'ha de seguir millorant amb tot aquest. Nosaltres som professionals de la salut i donem un servei a una societat que cada cop ens exigeix més, que ens demana estar més al dia amb les últimes novetats. I ahir quan pensava una miqueta que triguis demà, pensava, ostres, és que realment tothom s'atreveix més o menys a parlar dels crítics, no? Els nostres familiars, els nostres amics, tothom parla del colesterol. I pensava que ben segur que la salut és una ciència que cada cop s'està tornant com més social. Llavors pensava que important és tot això que deia, aquest paper tan clau que tenim els professionals de la salut en l'empoderament de les persones que tenen i en intentar que elles mateixes tinguin la màxima autonomia i es facin encara del seu problema de salut, però el com, no? Per exemple, avui en la primera taula jo crec que la Bàrbara us ha parlat una miqueta del paper clau de l'enfermera en tot aquest aspecte, no? Com es fa la valoració del pacient tenint en compte totes aquestes capacitats que l'afectaran sempre, no? El seu entorn, la seva família, el suport, la seva capacitat d'adquirir coneixement, no? Tots aquests aspectes que són tan decisius i que poden fer que el pacient agafi una consciència de la importància que, per exemple, pot tenir just canviar un hàbit o agafar o fer bé el tractament. Per tant, només jo us volia fer una mica d'aquesta reflexió i avui sí que em fa il·lusió ser-hi una miqueta ja per acabar i per cloure aquestes jornades, perquè som a tu i com ara representant de la direcció pugui tenir unes paraules per la doctora Morales com a reconeixement, perquè estàs arribant al final de la teva etapa professional a la nostra institució, se't trobarà a faltar per molts motius, però sobretot perquè has estat un referent molt important en el nostre centre en tot el que és la matèria que avui hem tractat. Per tant, jo sé que avui també això hauria de ser molt important. Per la meva res més. Moltes gràcies. Jo no m'he preparat res, perquè, de fet, i com ja havia dit a la Clot i he dit al principi, jo no en sé de lípids. No m'he pogut quedar tota l'estona perquè he hagut d'anar a traumatologia, però l'estona que he estat, jo no sé si la pregunta aquesta, que si es pot aconseguir a les persones del risc de poder donar el tractament adequat per evitar el que és la causa de major mortalitat que tenim els països occidentals, que és la cardiovascular, s'aconseguirà, no? Jo crec que potser sí. I l'altre, que potser part dels lleixos que tinc professionals, doncs m'agradaria que no es posessin tractaments aquells que no necessiten, no? O que els poden fer més mal, no? Aquesta seria una cosa que seria una reflexió. Però jo, la Clotí és veïna meva, o sigui, perquè hi ha coses que a vegades ja ens coneixíem molt abans que jo hi arribés aquí i he tingut, des de quan he estat aquí,
s'ha construït, no? S'ha construït, no? un edifici que segurament serà difícil que es pugui tombar. I jo crec que el Talla hi ha de procurar que sigui així, però sobretot el que més em va agradar, el que em va explicar, va ser tota aquesta relació que el territori s'havia fet, que es va construir, no? Que avui s'ha presentat també, però tot aquest protocol, aquest consens de com tractar els pacients, això no és fàcil, no? I sabeu que no és fàcil, que s'ha de dedicar moltes hores, més de les hores contractades que hi ha, i s'ha de tenir il·lusió per poder-ho fer. Jo crec que encara que es jubili, vull dir, ho continuarà fent, no? Jo ja m'ho imaginava, que ho continuarà fent, i el que sí que demano és que també s'ha fet, teniu el grup, no? Vull dir, que jo crec que ha sigut algo molt, molt potent, i que encara que la gent s'estigui jubilant, doncs hauria de continuar, amb la qual la gent més jove que hi ha per aquí, doncs jo els invito a que hi participin i a que tirin del carro, perquè no sempre poden tirar del carro les mateixes persones. No? Jo amb això li passaré la paraula a la Cloti, que jo crec que és la que ha de parlar, però sí que us demanaré una cosa: quan ella acabi, no marxeu. D'acord? Moltes gràcies. Nyanyú, passa'm la diapo. És que tinc una diapo per posar. Bé, moltes gràcies per les vostres paraules. Evidentment ha coincidit justament aquesta jornada, i he d'agrair, doncs, també parlat de dieta, no? I llavors aquí, no? La gent de Mariona pensen que el millor per començar una nova etapa en la vida és tenir una dieta saludable, i aquí aquesta caixa que jo ara li entrego són tot productes cardiosaludables. Deixeu-me, com que anem amb temps, moltes gràcies, no m'ho esperava, però bueno, molt bé, les emocions estan a flor de pell. Jo necessito una diapositiva, ja veieu a mi la neu amb entusiasme, però baixa una mica, sisplau. Jo aquí ara us vull ensenyar, això és un regal que em va fer el meu fill, que té ara 28 anys, i és el, bueno, tinc molt bon feeling amb ell, és molt sensible, i bé, no es pot llegir massa bé, però jo sí que us ho llegiré. Jo durant la meva trajectòria he plantat moltes coses, o he volgut posar, bueno, he donat part de la meva vida, doncs, aquí a Talla, a tots els lípids, relacionar-me amb tothom, i bueno, i el meu fill em va fer aquesta pintura el dia que vaig fer els anys. Ahir vaig fer anys oficials, vaig néixer el dia 15 de maig, però oficialment el DNI el tinc al 18. Per tant, avui és que és bestial, és brutal. Llavors, em va fer aquesta pintura, i ell és poeta, no? I bueno, jo vull llegir-ho. Diu: la terrassa de casa és or verd. Diu: ella els cuida i els mima, i els fa créixer. Hi ha els estels, les roses, blanques... És que no ho llegeixo, no m'ho sé, ara no m'ho sé massa bé. Bueno, llavors diu... és que no ho puc llegir perquè està deformat. No m'ho sé de memòria.
primària, però diu, bé, els fa créixer, diu, però no cal que arribi la primavera, diu, perquè la mare és la primera. Per tant, jo la família per mi ha sigut el més important, el segon, la meva professió i la meva entrega, i bé, i si us he servit doncs, per gaudir d'algunes coses, doncs estic contenta. I llavors, doncs bé, només us animo, a mi m'agrada molt la natura, us animo que en el tema del risc cardiovascular, ja no solament els lípids, el tema de difondre el dels hàbits de vida saludable, aquí ja tinc per començar, però us animo doncs, que, bueno, que no me'n vaig, sinó que faig una reveure. I moltes gràcies i bé, ens veiem en una altra ocasió. Gràcies. Ah, vale.